L'Institut té una fundació que porta el seu nom i que gestiona aquests drets d'autor i que s'encarrega de diferents tipus d'activitats. Per exemple, ara fa 10 anys doncs em va fer 100 del seu naixement i va haver-hi tots uns actes en relació al centenari. Em penso que el professor Mallafré ens en parlarà després. I a part de lo més important, que és la publicació de tota la seva obra, doncs ens agrada també poder fer aquest tipus d'activitats que són literàries parcialment, perquè hi haurà alguns de vostès que llegiran algun, en aquest cas concret d'avui, alguns fragments de contes de la Rodoreda. En altres moments hem llegit fragments de l'obra acabada de publicar per la Fundació o altres tipus d'activitats, sempre per commemorar aquestes dues dates. Res més, jo només, a part d'aquesta benvinguda, voldria que la senyora Mercè Mas, que és la directora de l'Aula de Teatre de la Universitat de Girona, els expliqui per què han estat rebuts quan han vingut aquí per tot aquest jovent que portaven unes flors i uns rètols. Després, el senyor Joaquim Mallafré, que és membre de l'Institut i que forma part de la Fundació, forma part de la Comissió Tècnica de la Fundació Mercè Rodoreda, ens parlarà de Mercè Rodoreda avui. I a continuació, doncs, les lectures que faran alguns de vostès sobre dos contes de publicats a Semblava de Seda i altres contes de Mercè Rodoreda. I en acabar, doncs, els convidaré, si encara sóc aquí, perquè tinc un altre acte i potser que hagi de sortir escopetejat, i si no, per això ho dic ara, els convidaré a visitar el jardí i també l'Institut. Sense més preàmbul, si la senyora Mercè Mas ens vol explicar, endavant. Et buscava allà darrere. Endavant. Gràcies. Bona tarda a tothom i moltes gràcies per convidar-nos, contents i feliços de celebrar l'aniversari de Mercè Rodoreda amb una part de l'Aula de Teatre de la Universitat de Girona, que estan aquí presents i m'agradaria que vinguessin, perquè la Maria Àngela tenia moltes ganes de que diguessin els seus noms i la flor que feia cadascun. Per tant, m'agradarà que es presentin i que diguin el nom i la flor que representen. Això que fem és estar tret d'un llibre que és Viatges i flors de Mercè Rodoreda, i aleshores, bueno, com que era el jardí de Mercè Rodoreda, ens va semblar que era el lloc apropiat per poder-ho fer, i ho hem fet així en plan molt intimista, de manera que cadascú pugui parlar a cau d'orella de la seva flor. Ara es presentaran i diran cadascú quina flor fa. Hola, jo em dic Mohamed Rambrani i sóc la flor Sala. Hola, jo em dic Elsa Delgado i sóc la flor Mel. Jo sóc la Meritxell Torres i sóc la flor Orgull. Jo sóc la Carlota Tornos i sóc la flor Llaminera. Jo sóc l'Isidre Fàbrega i sóc la flor Cavaller. Bona tarda, sóc en Mamadou i jo feia de flor Tristesa. Sóc la Laura Masmiquel i avui sóc la flor Boja. Bueno, pobrets, jo tinc la sort de tenir micro, ells, molts d'ells comencen a fer teatre aquest any per primera vegada i no tenen potser ni la projecció ni l'avantatge del micro. Res més, només dir que després ho tornarem a fer per si algú els vol escoltar una mica més o no els ha escoltat a tots, i em sembla que ja està, no crec que hi hagi res més a dir. D'acord? Moltes gràcies. Sí, tot just per donar l'entrada al Joaquim Mallafré i dir que normalment aquests actes els organitza la vicepresidenta de l'Institut, la Maria Àngela Vidal-Llonga, que avui per qüestions familiars no pot estar aquí, però que, en fi, esperem fer-ho tan bé sense ella com quan ella hi és. Endavant. Bé, hi ha autors que quan se celebra el centenari, alguna altra data important de la seva vida o de les seves obres, i això fa revifar l'interès, que potser havia disminuït, però durant un període de temps. Estem tips de veure com hi ha centenaris, que en pica passat els l'any del centenari s'acaba l'interès.
el cas de Mercè Rodoreda continua tenint una presència al cap de 10 anys del seu centenari catalana i mundial en les traduccions, en els estudis de la seva obra, en els projectes que es presenten d'arreu a la Fundació Mercè Rodoreda o en l'escenificació de les seves obres. No tinc totes les dades que exigirien un treball més exhaustiu, però espigolant algunes que consulto o recordo, amb les degudes a Marta Vinyuales, Laia Miret i Anna Font, i sense pretendre presentar dades exhaustives, espero que ens farem una idea molt aproximada de la vigència de Mercè Rodoreda en uns quants camps. No puc evitar un conjunt de dades més aviat avorrides, perquè quan se m'anirien dades, però en tot cas tingueu en compte que és present absolutament durant aquests anys de postcentenari, tant amb vendes, val la pena veure que es venen els llibres, vull dir, això és una cosa que no deixa de ser interessant que tingui això, les obres seves que s'han publicat en el període, els estudis i ajuts que s'han fet sobre ella, estudis independentment, de catalans en molts casos, però també en castellà, en italià, en anglès, molts dels Estats Units, és a dir, que hi ha un treball d'això. Visites, també, el seu interès es veu amb les visites a la pàgina web, de manera que hi ha un conjunt de visites, i també amb el teatre, s'han fet obres de teatre basades en la seva obra durant aquests anys, i, en fi, almenys doncs, els que més sabem. I les traduccions, també continua les traduccions. Vull dir, amb aquest esquema, aquests sis aspectes, són aspectes que si reteniu aquestes dades, veureu que en tots aquests camps és present. Amb això, si més no, podeu tenir ja una idea de com va. Amb una mica de detall, de vendes. Del 2009 al 2017 s'havien venut 417.459 exemplars de les obres de Mercè Rodoreda. La plaça del Diamant en primer lloc, Mirall trencat en segon lloc, i en general s'han anat venent, vull dir, més el 2009, que era més a prop, 79.746, però el 2017, que és l'últim que tenim dades, 52.874. Déu-n'hi-do, és a dir, això, si els escriptors catalans anessin així per aquest això, estaríem salvant la literatura catalana pels segles dels segles. De manera que això és important. Obres que s'han publicat de Mercè Rodoreda, les obres completes, obres de joventut, narrativa i periodisme, és amb l'Institut d'Estudis Catalans, edicions 62, aquests que han anat publicant els tres volums que havien fet. L'obra plàstica, de Mercè Rodoreda, amb textos de Daniel Giralt Miracle i Maria Rosa Villanueva, del 2016, Cartes de guerra i d'exili, a cura de Carme Arnau, el 1917, tant està, i és una primera part perquè encara en preparació és el segon volum de 1961-1983 i es present, encara està pendent ara, però s'hi està treballant, el teatre a càrrec d'Enric Gallen i de la poesia a càrrec, perdoneu, però, doncs, i de la poesia a càrrec de Marina Gustà. També hi ha un nucli de cartes entre amigues, Mercè Rodoreda, Julieta Franquesa i Susi Amat, que preparen Anna Maria Saludes, reimpressió del llibre editat l'any 2000 de Foc i de Seda, àlbum biogràfic de Mercè Rodoreda a cura de Marta Nadal, aquesta vegada publicat per la Fundació en solitari. En la col·lecció arxiu de la Fundació Mercè Rodoreda s'ha publicat, a banda de les obres completes citades abans i en col·laboració amb 62 i algunes obres doncs, només com l'Institut i com la Fundació, obra plàstica i epistolari, Mercè Rodoreda, entrevistes a cura de Bram Moïno, i en la col·lecció biblioteca de la Fundació Mercè Rodoreda s'han publicat el fruit d'alguns treballs que ens han semblat especialment publicables, de Laura Mongiardo, El mar i l'elefant de Mercè Rodoreda, una proposta de traducció a l'italià, que va obtenir l'ajut de la Fundació Mercè Rodoreda, o de Laura Bolo, Mecanismes narratius en la construcció dels personatges de la novel·lística rodoradiana, que també va tenir l'ajut. Molt important és el llibre de Kathleen McNerney, Mercè Rodoreda, una bibliografia crítica, 2012-2011, però que és interessant que de fet recull tot el, encara el que era del centenari. És a dir, aquí hi ha molts treballs que arran del centenari es van publicar i està la bibliografia crítica amb les obres de Mercè Rodoreda, de traduccions de la seva obra, recopilada per Judit Sánchez Gordalisa. Obres en coedició amb altres editorials, de Jordi Julià, L'abrupta llengua, Mercè Rodoreda, una poeta a l'exili, coedició de la Fundació i Aum Editorial, Mercè Rodoreda i els clàssics, a cura de Jordi Pujol Pardel i Meritxell Talavera, Montaner,
a la biblioteca de la Fundació Mercè Rodoreda, que és on ens arriben les obres de la Mercè Rodoreda que es publiquen, hi ha contextualment 5.553 registres, dels quals 688 corresponen a les edicions que es van fent de l'obra pròpia de Mercè Rodoreda i 4.667 corresponen a estudis i obres sobre Mercè Rodoreda i la seva obra. És a dir, en tot cas, dic això i poden ser ara uns números que no cal que recordem res, perquè en tot cas significa que hi ha un pes important en aquesta recepció i en aquesta continuïtat d'estudis. El nombre d'exemplars d'edicions, de reedicions de l'obra Mercè Rodoreda i d'estudis sobre l'escriptura durant aquests 10 anys ha augmentat en més de 5.500 registres. La pàgina web, també és interessant que la pàgina web de la Fundació Mercè Rodoreda rep una mitjana de 800 visites mensuals. És interessant veure doncs, que hi ha aquestes visites a la pàgina web, i els premis de la Fundació Mercè Rodoreda s'han concedit 10 premis de la Fundació Mercè Rodoreda des del 2009, dos exèrcits del 2014, i hi ha ajudes a treballs, hi ha 28. Ei. I 28, suposo que és... ara això. I 28 ajudes de la Fundació Mercè Rodoreda a treballs. També això expressa l'interès dels intel·lectuals i dels estudiosos universitaris o no, però doncs, insisteixo, com he dit abans, que en venen de diverses llengües, a part del català en molts casos, però que aquí ja s'admeten, evidentment, estudis dels Estats Units, n'hi ha força, sobretot Estats Units, Itàlia i en castellà alguns també. Hi ha estudis, evidentment, encara ajudes a treballs, hi ha 28 ajudes a treballs que no s'han publicat, però que s'han donat ajudes per anar-hi treballant, i també és interessant que en teatre que hagi arribat, a part de moltes coses que s'han fet en instituts i que no el que es puguin fer fora de Barcelona, potser també en certa manera, perquè ara tenim els que s'han fet aquí, La senyora Florentina i el seu amor Homer, a Mercè de San Pietro, com a protagonista, que es va fer el 2017, La plaça del Diamante amb Lolita Flores, també és interessant això com a projecció de l'obra de Mercè Rodoreda, que es va fer des del 2014 al 2016 a Madrid i Barcelona i ha estat representada en una trentena de localitats de la península Ibèrica i les Illes Balears, de manera que vol dir una projecció a l'exterior important, i la lectura dramatitzada de la plaça del Diamant al bicentenari de la Festa Major de Gràcia el maig de 2017. El mes de setembre passat, el Festival Internacional de la Literatura de la Fira del Llibre del 2018 es va representar De Flair pour Rodoreda, Soirée hommage à Mercè Rodoreda de Quebec el 24 de setembre del 2018 i moltes altres representacions entre professionals i amateurs que porten aquesta obra de Mercè Rodoreda. Penso que fins aquí veiem doncs, un pes, que com deia abans, és pocs autors tenen aquesta duració en el temps, fins i tot doncs, al cap de 110 anys encara continuen vigents absolutament. Si repassem molts autors de la seva època, veurem que passa molt per davant d'això. I permeteu que m'entretingui una mica en el meu camp, que és el de la traducció, perquè quan com a membre de la Comissió Tècnica de la Fundació Mercè Rodoreda vaig preparar un treball per al Congrés Internacional Mercè Rodoreda que va tenir lloc a Barcelona de l'1 al 5 d'octubre de 2008, feia constar que Mercè Rodoreda havia estat traduïda a 33 llengües per 65 traductors que havien produït 97 traduccions en forma de llibre. Això a l'any del centenari. No detallava les traduccions parcials, que ja n'havíem recollit una quarantena llarga de referències, de fragments, de poemes, en revistes, algun conte Bocull, aparegut en revistes, etc. Les traduccions han crescut durant aquests 10 anys. Si parteixo del meu càlcul del 2008 amb dades de 2018, actualment l'obra de Mercè Rodoreda està traduïda a 4 llengües més, i no em voldria equivocar perquè les xifres no sempre concorden, podem documentar més d'una seixantena de traduccions de les diverses obres de Rodoreda en llengües diferents durant aquests 10 anys, amb un increment de més de 10 a l'espanyol i a l'anglès, 6 més al polonès i amb 4 més en italià, en francès i en alemany, que ja comptaven amb 13, 8 i 7 respectivament. Fixem-nos doncs, com això significa una recepció de l'obra bastant extensa de Mercè Rodoreda en altres llengües, un increment més limitat en holandès, en suec o en romanès. No es pot demanar més per la vigència d'un autor. Com que no es tracta de llegir una llista completa i feixuga, em limito a assenyalar algun exemple que em crida l'atenció per un motiu o altre.
El 2008, immediatament doncs, després del centenari, ja va aparèixer la traducció al sard de Se Prazes de Su Diamante, o com se digui, és a dir, com se pronunciï, de Diago Ledda, que és interessant perquè és el sard, tot i havent-hi en italià, i que en tot cas significa fins en quin punt la projecció exterior no és només literària, sinó que és una reivindicació, ell deia explícitament que ho havia traduït al sard per donar importància al sard. És curiosa aquesta idea, quan en realitat a Sardenya poden llegir un vidalià. És una mica l'argument aquell que es fa servir, dir, home, i per què traduir el Quixot al català? Però vull dir, en definitiva, és interessant, per això ho assenyalo. En Baranès, també, una obra de Manuel, la plaça del Diamant, de Manuel Ané. I si anem a llengües llunyanes, potser podríem assenyalar la traducció el 2010 a l'hebreu de Mirall Trencat, i la traducció a l'indi de Tots els contes. I Marta Tenen incorpora l'anglès, ja veurà per què en parlo, La mort i la primavera, el 2009 amb edició americana, i enguany, el 1918, a Penguin, amb edició anglesa. És la mateixa versió, però, evidentment, doncs, que traspassat l'Atlàntic hi ha aquesta versió de La mort i la primavera, que no és precisament de les obres més fàcils, però que en tot cas doncs, hi ha aquesta traducció a l'anglès. I vistes aquest panorama, que espero que us hagi convençut que la Mercè Rodoreda doncs, és un crac i que val molt, en fi, que té aquesta projecció, segurament que és des de l'autora tradicional del cànon que té més vigència mundial. En els estudis de literatura i crítica oferts a Carles Miralles, publicat per la Universitat de Barcelona el 2014, vaig estudiar i comparar les tres traduccions a l'anglès de La plaça del Diamant. Tres traduccions en anglès de La plaça del Diamant. Déu-n'hi-do, doncs, el que en anglès s'ha fet, l'americana i dues europees. Això em va permetre de veure com percebien i resolien moltes frases fetes. Això ara ho parlo simplement per veure, per una banda, les dificultats que pot tenir la traducció, però que em feia gràcia en aquest moment de veure com traduïen les frases fetes, com podria parlar de refranys, com podria parlar de costums barcelonines, com podria parlar d'altres coses. En fi, com a traductor em sembla interessant de veure quins problemes, i un dels problemes pot ser aquest de les frases fetes, que utilitza la Rodoreda. I em pregunto com poden traduir la gran quantitat de llengües que està traduïda, frases com, en dic unes quantes, més tranquil que una soca d'arbre, a bots i a barrals, vall de la toia, la medalleta de l'orella, pell de gallina, fer els gegants, estar de broma, fer el vermut, com un gall de panses, es va posar com un gall de panses, fer el desmenjat, ensopegar el menjar de sal, això que és tan típic, que has ensopegat el menjar de sal, estar bona, una dona, com el rosari de l'aurora, pentinar el gat, engegar el barret al foc, fer de la vida, saber de quin mal s'ha de morir, el més calent a l'aigüera, un bullit de mil dimonis, ser una figa flor, quedar per vestir sants, i no m'allargo, només és una mostra dels molts camps que es presten a interpretacions i adaptacions singulars, que jo vaig veure-ho per les tres traduccions de l'anglès, en tot cas, com ho resolien, però que, evidentment, si parlem de l'indi o si parlem del vietnamita, doncs, en fi, seria la cosa interessant de veure, fer un estudi de com se fa això. I de retruc una segona consideració que em faig. Quants catalans avui farien servir o entendrien totes aquestes expressions? Bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Toca ara la lectura. Començarà Sebastià Portell. Tenim per aquí. Us agrairé que quan acabeu dieu el nom del que segueix després. Gràcies. Endavant. Bona tarda. Jo llegiré l'inici del conte Nit i boira. Si tots els que som aquí poguéssim tornar dintre un ventre, la meitat moriríem trepitjats pels qui voldrien ser primers. Un ventre escalent i fosc i clos. Jo abans deia, fes el mort. Era quan encara no m'adonava que sóc un ombra,
ara callo. Res no justifica que m'hagin convertit en ombra. Encara hi ha el vent, encara hi ha arbres en països i molta gent. Més que fam de menjar, tenia fam de gent, aleshores. Quan em venia, aquell deliri m'hauria estavellat el cap contra un mur. Com més em moren així, més m'agrada. És una joia tan pregona, tan complexa, que no es pot descriure. Ja fa temps que Maya va morir. Podia. Tots poden. Per això, abans, tenia fam de gent. La gent dorm, es lleva, es renta les mans, sap que els carrers són per caminar i les cadires per seure. És polida, la gent. Fan llurs necessitats en un racó i tanquen una porta perquè no els vegin. Tenen mocador. Apaguen el llum per fer l'amor. Maya s'orinava sempre. Si pa de ma fot, deia, amb un accent grotesc al principi per disculpar-se. Després ja no deia res. Dormia al meu llit. La primera nit que vaig sentir-me la cuixa molla, tèbia, una glopada d'ira salvatge em pujà al cap i vaig clavar-li la cullera al coll. L'enfonsava amb tota la meva força i sentia la seva ranera ran d'orella. Tot d'una, em donà un cop de genoll al ventre. Els braços se m'afluixaren i el vaig deixar. A mi van agafar-me a Bordeus el dia 14 de març de 1943. 6 dies de presó francesa, 7 pallisses fins a la sang. A casa, quan jo era petit, teníem una peixera amb 3 peixos vermells. Els mirava hores senceres. Sembla que mai no topin amb el vidre. Pensava, si no el veuen, com s'ho fan per endevinar-lo i girar el moment just? Una tarda em vaig quedar sol. El pare era a treballar, la mare havia anat a l'hospital a veure una amiga seva que tenia un àntrax a l'esquena. Em vaig acostar a la peixera i vaig agafar un peix. Es debatia frenèticament dintre la meva mà. Obria la boca, els ulls li fugien del cap, brillants i rodons. Tenia una taca blanca al costat del llom. Els altres dos eren tots vermells. Vaig tornar-lo a l'aigua. Quan em va semblar que ja estava refet, vaig tornar-lo a veure. El vaig tornar a l'aigua. El vaig tornar a agafar i vaig continuar l'experiència fins que va morir. Vaig fer-ho per joc, perquè volia veure què faria, no pas desitjant que morís. Em treien i em tornaven a la cel·la. Me'n treien per apallissar-me i m'hi tornaven perquè em refés, per poder-me apallissar una altra vegada. Per això, així, al camp, estava tan content de no tenir una taca blanca. A vegades tenia por que me'n sortís una. Si hagués tingut un mirall, hauria estat tranquil. M'hauria mirat cada matí i no hauria hagut de molestar un veí de llitera. Tu coné? M'ensenyaven un retrat. Era una noia jove, amb un ble de cabells que gairebé li tapava l'ull. Coné pa? Coné pa? Saló? M'havia agafat el nas amb 2 dits que estrenyien com unes tenalles i anava torçant. Fais pas l'imbécil, voyons, à vous. S'excitava. Quan ja no podia aguantar més, li vaig agafar la mà. Vaig sentir un cop terrible a l'estómac i la pluja de cops. Coné pas la poule? À vous. Seguirà llegint Maria Verbal. Gràcies. Si tots estiguessin quiets, no en moririen tants. Els hauria d'haver avisat. Feu reserves de força. Però si els ho hagués dit, se n'haurien mort menys. A Maya n'hi havia fet de caminades. Vés a prendre el sol, vés. Amb l'aire del caminar se t'aixugaran les calces. Em creia. L'idiota no s'adonava que com més corria pel camp, més orinava. Si els hagués pogut fer passejar tots, hauria estat menys llarg. Aquesta massa d'homes, de residus, s'hauria anat fonent. Però aleshores hauria quedat jo sol i m'haurien vist. Hauria estat visible.
Potser valdria més que m'haguessin posat a eixugar. Un dia va arribar un camió ple de malalts. No els va maltractar ningú, només els van posar a eixugar. A mesura que els baixaven del camió, els feien seure en un banc. No se'ls sentia caminar. La flonjor de la neu ofegava la remor dels passos. El cel es podia tocar amb les mans. Era cobert, gris, feixuc. Quan van tenir tots els malalts asseguts a fora, no hi van pensar més. Al matí encara n'hi havia 7 de vius. És bonic, un cadàver glaçat, net. Un va quedar aixancarrat amb les cames arronsades i es cobria els ulls amb les mans. El belga li va passar el braç pel plec del genoll dret i em va dir: "Agafa'l per l'altrança." El van portar així a la pila. En tornar vaig veure que amb el cap havia fet un solc a la neu. N'hi havia que encara pesaven. I no venen, potser ja no vindran. Havien d'haver vingut el mateix dia, a la tarda. Quan vaig arribar al camp em va semblar un paradís. La portalada ampla i les torres de guaita li donaven un aspecte de fortalesa. Però a dins hi havia a l'entrada unes barraques de fusta d'un verd tendre amb parterres de flors al voltant d'una placeta. No eren les nostres, és clar. Un declivi suau. La primera cosa que van fer fou prendre'ns-ho tot, tot el que duíem. Ens van portar nus a la dutxa. Jo encara tenia carn viva a l'esquena. Dutxa gelada, dutxa bullent. Una hora de cua per donar-nos la roba, uns pantalons i una jaqueta ratllats. I a viure. I crits. Schwein! Jaixa! A viure. Si voleu veure pantalons de pijama de setí negre, a la barraca de les prostitutes en trobareu. Quan encara treballava al túnel, m'imaginava que una nit l'assaltàvem i fèiem banderes amb el setí negre i travessàvem el món com una processó d'ombres. Reminiscències literàries, encara. És quan vaig començar a pensar en la noia del retrat. La recordava amb una gran precisió, com si l'hagués coneguda. Més que si l'hagués coneguda. Un front estret, un nas llarg, ample d'aletes, un ull molt obert, viu, els llavis prims, molt bruna, i aquell ble de cabells que li queia sobre l'ull esquerre. A vegades, al túnel, sentia una angoixa sobtada, com aquell dia que em vaig deixar la cartera sobre una taula del Servei d'Estrangers de la Prefectura. Tot baixant l'escala, una inquietud fosca me'n va fer adonar. La sentia tot d'una quan empenyia una vagoneta, mentre enfonsava la pala a terra. Vaig passar qui sap els dies sense saber d'on venia aquella angoixa que estones no em deixava respirar. Una nit vaig trobar-ho. Era el ble de cabells sobre l'ull esquerre del retrat. Aquella nosa. Sentia un desig violent de tirar-lo enrere amb la mà i deixar la cara lliure i nua. Aquella cara que és la darrera cosa humana que he vist. No pas ganes d'acariciar el front, un simple desig irracional de moure aquell ble, de tornar-lo a posar darrere l'orella. Aleshores el meu únic anhel era respirar el vent que venia del pujol, un aire pur que semblava que portés olor de flor i em feia pensar en una tarda de diumenge que havia passat vora un riu, entre els joncs. Aleshores, perquè ara... Aleshores encara em rentava i em despullava la nit, a despit del fred. Encara m'adonava dels polls. Quan podia, m'estirava a terra, boca torrosa, i passava estones amb el cap entre les mans, contemplant els brins d'herba i les formigues, que eren les úniques coses vivents dintre aquell univers de fusta, de raïls i de ciment. Ara, quan penso en les fulles tendres, dels arbres transparents a contrallum,
en el sol sobre l'aigua, en les flors, en els petits insectes blaus i daurats que s'enfilen per les tiges, en les molses flonges i humides, em semblen un excés inútil, oliós, massa gras, una malaltia tropical del món, del gris i de la neu, i una nàusea m'omple la boca de saliva. Ara llegirà Roser Colomer. Quan Meyer morí, vaig guardar-lo 2 dies al llit. Els feia veure que encara estava malalt i així em podia menjar la seva sopa. A la nit no era tan desagradable mort, perquè ja no s'orinava. I de morts, ja feia nits que dormia amb el cap separat per la llata de fusta de la barraca d'una muntanya de 100 o 200 cadàvers. El segon dia el belga se'n va adonar, no va dir-me res. Però quan repartírem la sopa em prengué el pot de Meyer i em mirà fixament. Lladre, li vaig dir, i tot jo tremolava de ràbia. S'acostà el pot a la boca i m'anava mirant. Vaig saltar-li al damunt. Ens separaren a cops de matraca. Ell tenia tota la boca plena de sang. Jo vaig quedar amb la cara inflada 3 dies. Quan vaig estirar-me al llit, vaig veure que ja se l'havien emportat. M'entrà una tristesa infinita i gairebé vaig plorar. Va ser el darrer eco d'aquell món lluent d'on m'havien tret atenallat pel nas. La darrera palpitació dels seus sentiments complicats i sumptuosos. Aleshores encara pensava de vegades, si surto d'ací, viu, com seré? Sempre em semblarà que duc a passejar un riu de cadàvers, que només puc engendrar fills amb aquells ulls immensos dels famèlids, amb els sexes monstruosos penjats dins l'arc prim de les cuixes. Vine a dinar, fill meu, corre, que la sopa serà freda. Canvia't les sabates, fill meu, la humitat és dolenta i quan seràs gran tindries dolor. Renta't les dents. Mireu-me, cridava Stau pel dia que l'apallissaren després d'haver-lo purgat perquè s'havien passat el brillant. Mireu-me, udolava crispat i nu, apocalíptic. D'un cop de puny li havien trencat les dents i les que li quedaven queien soles com peres podrides. Anava d'una banda a l'altra, s'unglejava el pit. Des de les lliteres, allargant el coll, 3 o 4 el miraven amb aquelles cares una mica lunars de pierrot degollat que tenen ací els qui no poden aguantar la fam. Potser pensava que el cel s'obriria, que el seu Javé faria un signe. Caigué de genolls a terra. No em puc tenir dret. El dia que el van penjar, el túnel era el segon del rengle. Quan vam desfilar per davant, vaig veure que tenia el camal dret de les calces esqueixat fins al genoll. Tenia el cap una mica caigut, com si ho entengués. Moltes gràcies. Concepció Arnau. Pentina't, fill meu, pentina't. No tinc cabells. De vegades penso, com has pogut aguantar fins avui? N'hi ha que volen salvar-se, i això els salva. N'hi ha que pensen que un dia en sortiran, i això els salva també. Sortir d'ací, per què? N'hi ha que volen sortir per continuar. Si fos resistent o comunista, però no sóc comunista, ni he fet mai res. No he ajudat a fer volar cap tren, ni he fet passar mai cap consigna. Potser ni els he odiats. Per això, els primers dies se'n feia més dur. Més que no pas els cops, em dolia la sensació de l'enorme malentès. Era un neguit que em semblava que em vingués del ventre, com si fos l'únic d'adonar-me d'un error evident, patent, en un problema i no pogués fer-lo veure als altres. Sortir per venjar-me. De què? De qui? Un dia em van cridar per ajudar a descarregar els termos de sopa del camió. Estava glaçat i mentre esperava em vaig posar les mans a la butxaca.
va alçar el puny per pegar-me la cara. Devia tenir 20 anys. Jo vaig pensar, podria ser el teu fill. I el mirava, esperant el cop. No sé què va dir, però baixar el braç a poc i tot d'una es posà a cridar els altres. Vaig sentir una esgarrifança de vergonya, per ell primer, per mi després. Què devia haver vist en els meus ulls? Si hagués pogut arrencar-me'ls, la darrera persona que he pogut odiar, Meyer, no el vaig odiar mai, ni sé la cara que tenia. Era el dia que em van ensenyar el retrat. Devia ser el despatx al costat. Obrí la porta i, sense mirar-me, digué el que em pagava. Écoute-toi, fais pas tant de bruit, quand même. Costa d'odiar un home si no li has vist mai la cara. Els dos primers cops són els que fan mal. El cap, de vegades, només el primer. Amagar la cara, el canoneig d'ahir al vespre em va excitar uns quants. Partir, partir, em deia el polonès, amb una mena de febre. Fini, fini. Es posà a petar de dins. Partir. Si deuen ser a la vora, ahir ens van fer formar 5 vegades. Se'n van endur molts. Tornar a començar en aquell món de coses grasses, emmalades, peremptòries. Començar a què? No. Quan vaig arribar, els primers mesos de ser ací, pensava en el dia que en sortiria, en el dia que s'acabaria el malentès. No pas per desig de sortir-ne. Me'n vaig adonar després. Era per l'instint automàtic de posar-me un terme al davant. Sempre havia viscut amb un horitzó a la vora. Els exàmens, la fi del servei militar, les oposicions, l'acabament de la guerra. Una manera d'escapar al vertigen del futur, de la mort. Així m'he anat enfonsant en aquest maresme il·limitat, serè. Potser la mort s'instal·la dintre els éssers molt abans d'acabar-los, com si els ferís, ser invisible, invisible com una cosa. Els ulls hi rellisquen només, la dibuixen. Ser quasi una cosa, com el dia del retrat, per aquell home sense cara que vaig odiar tant. Tornar dintre un vintre, plegat, abaltit, voltat d'una tebió molla. Així, en aquest racó, el sol és una mica tebi. Fa uns quants dies, dos guardians hi van trobar un home amagat i el van matar a cops de pala. Em van fer venir amb el carretó a buscar-lo. Se m'obria el pit. El pes semblava que m'havia d'arrencar els braços. Ni el vaig conèixer. Tenia la cara agrumollada de sang, un fang negre, amagar la cara. Ara cada dia venen dos o tres cops a veure si troben algú. Però, què esperen avui? Què esperen? Aquest aire que mou els brins deu ser fred encara. L'aire la devia fer voleiar el ble de cabells. Amb la mà, de tant en tant, se'l devia tirar enrere. Què esperen? Potser he trigat massa a venir, a decidir-me. Potser havia d'haver vingut el mateix dia, a la tarda o l'endemà. Però no sabia que fossin tan a la vora. Els dos primers cops són els més dolorosos. Abaixar el cap, amagar la cara. Després, tant se val. Continua Maria Vallvé. Bé, jo continuo amb l'inici de Semblava de seda. Un dia de vent, a darreries del mes de setembre, de no recordo quin any, vaig entrar per primera vegada al cementiri de l'Herba, no perquè hi tingués ningú enterrat, sinó per sentir la pau que respiraven els cementiris i, sobretot, per fugir del vent amb què les seves ales se m'enduia les faldilles i m'omplia els ulls de pols. El mort que jo estimava, cada dia veia la seva cara a la paret, no podia fer-li gens de companyia. Els seus germans l'havien volgut enterrar al poble perquè hi tenien un nínxol, i el poble era lluny. S'havia d'agafar el tren per anar-hi. Jo no tenia prou diners per comprar el bitllet i cada dia en tindria menys, perquè se'm cansava la vista, només podia treballar les tardes i vindria un moment en què no podria anar més per les cases a cosir. Al cementiri no hi havia tanta pols com al carrer, però les ales del vent ho feien tremolar tot. De no sé quin nínxol, em va despenjar una corona amb les flors encara fresques i un ram petit que rodolava se'm va aturar als peus. Em passejava entre tombes amb figures al damunt. N'hi havia una que semblava una caseta, rodona, amb teulada, coberta d'heura i voltada d'unes atzavares tan velles que feien por. La vaig deixar endarrere i, perquè pensava una cosa, em vaig aturar al mig d'un camí dels més arrecerats.
Sense que l'hagués sentit a venir, una ventada com un gran cop d'ala m'hauria tirat a terra si no hagués estat a temps d'agafar-me la soca d'un arbre. La ventada, com si s'enrigués, va passar alçant fulles i xiulant. La cosa en què pensava, aturada al mig del camí, era que la terra, encara que tingui colors diferents a tot arreu del món, és terra. I sota la terra és igual, la del cementiri on m'havia ficat era la mateixa que la del cementiri on dormia el meu pobre mort. Aquest descobriment va consolar-me. Em vaig apartar de l'arbre, una olivera de les més retortes, decantada i martiritzada per les ales, de tots els vents a tocar d'una tomba molt senzilla que de seguida em va agradar perquè el sol i les serenes li havien rosegat la pedra i semblava abandonada. La vaig tocar per fer-me la meva. En l'escletxa, la llosa plana i la que s'alçava al darrere amb el nom de la persona morta, hi havia una mata d'herba que feia floretes grogues, tan lluents que semblaven de porcellana. Al meu pobre mort li haurien agradat. No me les vaig poder treure més del pensament. Les veia en cada clapa de sol, en la bufanda groga d'una noia, en les ratlles d'or de les banderes. I ho vaig explicar a la cara de la paret, que així que s'apagava el llum, sortia d'una taca de color de fel. De primer els ulls, i la boca, el front i les galtes. Tot el que era de carn trigava una mica més. I s'estava allí, mig esborrada, sense fer nosa, sense fer-me venir ganes de fugir ni de cridar. De vegades plorava. Tota la cara es desfeia en una ganyota i de l'ull dret sortia una llàgrima que brillava i tremolava una estona fins que es desenganxava i relliscava per la galta. Però l'endemà, de dia, la paret no s'hi veia res. No ens agraden les visites que fan servir aquesta santa casa per venir-hi a dinar. Que sigui l'última vegada. A l'enterramorts no l'havia vist mai i potser ja feia més d'una setmana des del dia del vent, que m'havia besat anar cada dia al cementiri. Però ell es veu que s'havia adonat de seguida de mi, perquè jo només havia menjat un bocí de pa amb xocolata un parell de vegades asseguda a la tomba, per no perdre temps anant a casa a dinar. Me'l vaig mirar com si no hagués sentit i se'n va anar rondinant, menut i arrugat, empenyent un carretó ple de fulles. No em va fer cap gràcia. Vaig posar els brots de l'herba d'una mena de manera que les floretes grogues tapessin les lletres de la pedra. Si hagués pogut, les hauria esborrades, perquè no em deixaven creure el que jo volia creure. Que el mort que jo estimava, el meu, estava enterrat allí. De tant en tant hi duia una flor, de vegades grossa, de vegades petita. El jardiner de la cantonada ja em coneixia i me l'embolicava en paper de plata perquè fes més bonic, sense que jo li hagués demanat mai. M'ajupia, deixava la flor ben posada i anava a mirar-la des de l'olivera, amb un braç al voltant de la soca. Resava. No es pot dir ben bé que resés perquè mai no he pogut dir una oració sencera, una mosca volant em distreu, o qualsevol altra cosa, encara que no es bellugui. Alguna vegada pensava com devia ser quan anava pels carrers vestit i respirant aquell mort que hi havia allí dins i que no coneixia. O bé parlava amb Jesús, que de seguida que el vaig veure a les estampes vaig estimar. Mentre que pensant, l'Esperit Sant sempre m'havia fet riure, perquè què li vols demanar a una bestiola? Jesús meu, ajuda'm a poder comprar la flor i fes que l'enterramorts no em renyi. I ara continua Núria Bazaga. I de vegades, en comptes de parlar amb el noi ros i dolç que havia anat pel món descalç mentre el seu pare feia armariats i calaixeres, glatia per saber quina mena de blau devia tenir el cel que era lluny. I a la nit, tot mirant la cara a la paret que em mirava, n'agafava un tros i l'estenia damunt meu. S'acostava el dia dels difunts i una setmana abans vaig deixar d'anar al cementiri perquè semblava un molí. Estava ple de famílies que netejaven les seves tombes i els seus nínxols i duien rams de crisantems i de lliris als seus pobrets estimats. Trobava faltar tant l'anar-hi que no vivia, com si m'haguessin ficat dins d'un pou i s'hagués acabat la claror. Somiava l'herba, les punxes de color de ferro d'aquelles atzavares, el passeig amb el rengle de xiprers a cada banda. Quan vaig decidir de tornar-hi, tenia ales als peus. A l'entrada del camí vaig aturar-me en sec i la flor que duia em va caure a terra. No coneixia la meva tomba. Algú havia resseguit les lletres amb una pintura esquitxada d'or, que no era ni negra ni grisa. I a l'escletxa no hi havia herba. Unes quantes fulles grogues s'anaven assecant damunt de la pedra. En vaig agafar tres. Amb les fulles a dintre de la mà, sense saber què fer-ne, em vaig acostar a l'olivera mig d'esma i plora que plora fins que es va fer fosc. Em recava d'anar-me'n com si en el moment de marxar hagués de passar alguna desgràcia, però els ulls em coïen massa i tenia fred.
Abans de posar-me a caminar, vaig mirar al meu voltant. Tot era dolç i lleuger, però a mi cada cama em pesava una roba. I mentre em deia amb angúnia que potser l'enterramorts ja hauria tancat el portal, vaig sentir soroll d'ales damunt del xiprés com si un gran ocellot s'hagués enganxat a les potes en un parany de branques i volgués i no pogués fugir. I el vent es va aixecar. Vaig dormir malament. Em feien nos els llençols, els braços, la cara de la paret. Em feia nos a tot. A l'hora de llevar-me estava més cansada que quan m'havia ficat al llit, però ben decidida a no deixar-me espantar. A l'escletxa entre les lloses hi plantaria una altra herba amb floretes grogues. Hi havia camins pel cementiri que encara no havia seguit mai i que en devien estar plens. I quan l'herba seria alta, li faria tapar les lletres que les pluges s'encarregarien d'anar despintant. M'esperava una sorpresa. Damunt de la tomba hi havia un ram de flors, joves com el matí, totes de color de rosa. Em vaig abraçar l'olivera, respirant de pressa, perquè em faltava aire als pulmons. I amb calma, el cel, que estava serè, es va ennuvolar. I quan va començar a ploure, vigilant que l'enterramorts no em veiés, vaig agafar el ram com si fos un niu d'escurçons i el vaig entaforar dintre d'un matoll. No assossegava. Anava al cementiri a hores diferents per veure si podia trobar-hi la persona que havia dut les flors i m'havia arrencat l'herba. I quan ja estava a punt de creure que no havia existit mai i que de tot en tenia la culpa l'enterramorts, una dotzena de crisantems blancs lligats amb una cinta lluent deixats damunt de la llosa em va fer posar malalta. Mitja genollada per terra, tota contra l'olivera, m'amuntegava els sanglots i em bevia les llàgrimes. Llegeix Maria Àngels Gallego. Jo només podia dur una flor. No sé les hores que devien passar, però em vaig adonar que era molt tard perquè el cel semblava una gola de llop i davant d'aquella gola de llop, una ombra, una ala gran estesa, es movia una mica, però tan barrejada amb la fosca que vaig acabar per dir-me que els sentits m'enganyaven, que el que veia no era veritat. Perquè d'ençà que vivia desesperada, pensant només que m'havien pres la tomba, no havia vist més la cara a la paret. No hi devia haver estat ni una sola nit. La cara no era la paret, sinó en el meu pensament. El meu pobret mort no es recordava de mi, no podia. Era jo que em recordava d'ell. Per animar-me una mica, vaig dir gairebé en veu alta, això és un somni. I l'ala també, i jo també dintre d'aquell somni, tot era fals. Damunt mateix del meu cap, un esbatec d'ales ben de debò me'l va fer arronsar entre les espatlles i una ventada em va escabellar. Estic tancada a dintre del cementiri. Sense saber on posava els peus, vaig arrencar a córrer pels camins que amb prou feines veia, pensant, sense parar, que anava de dret a petar-me les dents. El portal estava tancat. Esglaiada d'haver de passar la nit amb els morts, entre soroll d'ales i ombres, amb ratjades de vent sortides de no sé on que feien gemegar les branques, vaig alçar els ulls al cel, demanant clemència, i mentre el mirava, les frontisses van grinyolar. Algú que jo no veia havia obert el portal. Gràcies, Jesús meu. Tota la nit vaig estar turmentant-me, rumiant si havia de tornar al cementiri o no. Per acabar-ho d'adobar, a la matinada se'm va aparèixer el carro de les ànimes. Volava cap a la lluna i les ànimes que havien estat dolentes queien daltabaix en el moment de voler-s'hi enfilar i les que havien estat bones de seguida pasturaven pels prats del cel i per un ala que tenien a un costat del front menjaven l'herba dels feliços. Al matí estava mig malalta. Anava per casa d'Esma sense saber què fer, sense saber què buscava ni què volia. Amb el fil de la memòria embolicat, i perdut. Em vaig quedar sense sopa per dinar,
cremada, sense poder aguantar més aquella guerra amb la vida. A l'hora de la basarda vaig sortir. Tot dintre meu em duia on no volia anar. Caminava de pressa carrers amunt. Una vegada vaig respirar endintre, els forats del nas se'm van omplir de pudor de quitrà. Tot estava quiet, tant que per això devia donar-me que em seguien. No se sentia remor de passos, però algú em seguia. Oh, sí. Eren 7 criatures, totes, si fa no fa, de la mateixa mida, amb els ulls tancats i la cara de cera. Si hagués estirat un braç endarrere, hauria pogut tocar una. La de més a la vora era jo, quan tenia 7 anys. Duia el davantal amb butxaques i les mitges de llana negres. Davant del cementiri, voltada de silenci, vaig tornar a respirar endintre i després en fora, amb l'esperit i amb el cor calmats. Es veia llum en una finestra de la casa de l'enterramorts i mig portal ja estava tancat. Escorreguda, fent-me tan petita com vaig poder, em vaig ficar a dins del cementiri. I en comptes de tirar a la dreta, vaig tirar cap a l'esquerra. Hauria de fer una gran volta i passar pel racó on hi havia la pila de les corones podrides, però així no hauria de travessar el passeig dels xiprers. L'enterramorts m'hauria pogut veure i no vull ni pensar què m'hauria dit. A la vora de la tomba vaig aturar-me. Les criatures s'havien fos i, un moment, aquella gran soledat em va fer mal. No es movia ni un bri d'herba ni una trista fulla. Tot era tan tendre que no tenia prou ulls per mirar. A l'últim, amb els braços estirats endavant, vaig dir baixet a ningú que tot era meu. El jardí dels morts de paret a paret i ben endins, fins a les arrels més fondes, i aquell cel trabucat que no se sap on comença i encara menys on acaba, amb un tall de lluna que el tacava de groc a la banda del mar. No es veia ni rastre dels crisantems, però a terra, ben encastada a la pedra, una cosa negra. Llarga i estreta com el meu braç, brillava una mica. Era una ploma. No gosava tocar-la, tot i que se'm moria de ganes, perquè trobava curiós i m'espantava que fos tan grossa. Quina ala o quina cua d'ocell havia pogut aguantar una ploma com aquella? Sense respirar, vaig ajupir-me i vinc a mirar-la fins que no em vaig poder aguantar més i li vaig passar un dit per sobre unes quantes vegades. Semblava de seda. Que preciosa que seràs dins d'un gerro, vaig dir-li. I quan anava a agafar-la per endur-me a la casa, un espatec d'ales, junt amb una gran ventada, em va rebotre contra l'olivera. I tot va canviar. L'àngel era allí, negre i alt damunt de la tomba. Les branques, les fulles, el cel amb 3 estrelles ja eren d'un altre món. L'àngel, de tan quiet, no semblava de debò, fins que es va decantar cap a un costat, a punt de caure, i molt dolçament, per abaltir-me, va començar a gronxar-se d'una banda a l'altra, d'una banda a l'altra, d'una banda a l'altra. Quan ja em pensava que no acabaria mai més de fer allò, com un gemec va fugir amunt, foradant l'aire, per deixar-se caure a terra, vaporós. Així que el vaig tenir a les mans, cames, ajudeu-me, corria esperitada esquivant tombes, ensopegant amb matolls, aguantant-me les ganes de xisclar. Convençuda que l'àngel m'havia perdut, vaig aturar-me, amb les mans damunt del cor, perquè no em fugís. Jesús meu, el tenia davant, més alt que la nit. Tot ell fet un núvol, amb les ales que li tremolaven, grosses com veles. Jo el mirava, i ell em mirava, i vam passar una estona llarga, oh, que llarga, mirant-nos encantats. Sense deixar de mirar-lo, vaig estirar un braç i d'un cop d'ala me'l va fent retirar. Vés-te'n! Vaig sentir que deia amb ràbia una veu que ja no vaig saber si era la meva.
I altra vegada vaig estirar el braç, cop d'ala. Com si s'acabés de tornar boja, em vaig posar a cridar: «Vés-te'n, vés-te'n, vés-te'n!». A la tercera vegada que vaig estirar el braç, vaig topar amb una atzavara. De pressa, i no sé com, em vaig arrupir al darrere, segura que l'Àngel no m'havia vist. El tros de lluna, que ja era al mig del cel, escopia foc pels costats. Llegirà Esther Fernández. Jo llegiré el final de Semblava de seda. M'arrossegava per terra com un cuc, damunt dels colzes, damunt del ventre, enganxant-me per tot arreu, esquinçant-me la roba amb no sé quines espines, amb ganes de quedar-me a dormir per sempre damunt de fulles que cruixien, sense saber on aniria a parar ni si podria sortir mai més del cementiri. Després de moltes voltes, vaig arribar als xiprers, una olor amarga de flor de mandariner calenta el sol. D'on devien venir? Em marejava. I amb els ulls tancats per matar l'Àngel i apartant branquillons que m'esgarrinxaven, em vaig quedar al peu del xiprer que tenia més a la vora. El braç dels cops em feia mal. Em sortia sang d'un tall que una punta de sabara m'havia fet a la galta. A l'altra banda del camí, quiet com la mort i voltat de celístia, l'Àngel em vigilava. I ja no em vaig moure. El cansament va ser més fort que jo. Era mitjanit o somiava que era mitjanit? El meu pobret mort plorava lluny perquè jo no me'n recordava. Però una veu, darrere d'un sol de color de guix que semblava la lluna, deia que el meu mort era l'Àngel, que a dintre de la tomba no hi havia res, ni ossos ni record de persona quieta. No calia que comprés cap més flor, ni petita ni grossa, ni m'havia d'empassar més llàgrimes. Només havia de fer riure fins l'hora en què jo també seria Àngel. I jo tenia ganes de cridar perquè em sentís la veu amagada, que no m'agradaven les ales, que no m'agradaven les plomes, que no volia ser Àngel i no podia cridar. La veu va manar-me que mirés. Una boira baixa que s'anava estenent pel cementiri, com si fos un llençol de tots els ajaguts amb una mà damunt de l'altra, m'omplia de benestar. Venien olors diferents, de mel i d'herba que només creix a la claror de les estrelles. I jo ja no estava a la vora del xiprer, sinó en una plaça petita voltada de tombes. L'Àngel, amb les ales estirades per terra, seia en un banc de fusta com si m'hi esperés des del néixer. I recordo que vaig pensar: si deixa arrossegar les ales de qualsevol manera, se li desenganxaran plomes i després les perdrà pels cementiris. La boira, cada vegada més blanca i més espessa, em gelava les cames i anava endavant. No la boira, jo. Lliscava endavant per un pendís fet de gebre. Sense voler, m'anava acostant a l'Àngel que no deixava de mirar-me. I quan em va tenir a la vora, es va alçar tot d'una peça amb el cap tocant la lluna i l'olor d'herba es tornava olor de terra negra i bona que m'anava colgant. D'aquella que ja hi pots plantar el que vulguis que tot s'hi fa. Per entre les tombes i fulles mortes se sentia remor d'aigua i es veia brillar un fil de no sé què. I l'Àngel obria i obria les ales i quan em va tenir ben arran, quan vaig sentir la seva dolçor que es barrejava amb la meva, no podré entendre mai per què vaig necessitar tant de sentir-me protegida. L'Àngel, que devia endevinar-ho, em va embolcar amb les seves ales sense estrènyer i jo, més morta que viva, les vaig tocar per trobar la seda i em vaig quedar allí dins per sempre, com si no fos enlloc, empresonada. Molt bé, moltes gràcies. Ja hem fet la lectura dels dos contes del Mercè Rodoreda. Sorprèn que barregi de manera tan mestrívola situacions, personatges tan terribles i alhora tan tendres. És una gran escriptora, no cal, ja ho coneixen. Els emplaço perquè puguin venir a escoltar, a llegir el 13 d'abril, que tornarem a celebrar, si esperem que podrem, en ocasió de el dia de l'aniversari de la seva mort. I els convido també a adquirir, a llegir a les biblioteques o a través de les publicacions digitals l'obra de Mercè Rodoreda, que és realment magnífica i és molt extensa. En qualsevol idioma, ja ens han explicat que està traduïda a una quarantena gairebé de llengües. No? Però recordo també la dificultat d'aquestes traduccions de frases fetes,
de frases molt catalanes i, per tant, els recomano que ho facin amb la llengua original, que és com ella ho va pensar i ho va escriure. Moltes gràcies per ser aquí i fins l'abril.